RAP Ràdio, l'emissora de la Catalunya exterior, presenta Connexió, cada dia a RAP Ràdio. Som el fil que et connecta amb el país. Molt bon dia a tothom, un dimecres més, benvinguts al programa de Connexió, el fil que et connecta amb Catalunya. I no podria ser possible sense acompanyar-nos amb la Júlia Net Valiente. Hola, Júlia. Molt bon dia, com estàs? Molt bé. Doncs de dimecres. De dimecres, mitjans de setmana, ja ho tenim això. Avui tenim un programa una mica especial perquè, com sempre, dedicarem a la primera part al bloc d'actualitat, però sí que és veritat que després es connectarà amb nosaltres en Josep Ramon Casas, el president del Cercle Català de Madrid, que entrarà al programa per explicar-nos com va anar la Diada Castellera que es va celebrar dissabte amb els Gatos de Madrid i els joves xiquets de Valls. A l'entrevista coneixerem a Carles Vinyeta, nascut a Vic i actualment residint a San Francisco, treballant per Google. I finalment, al reportatge, farem un viatge amb Enrique Martínez, qui va acabar la setmana passada la missió Benaiges, de la qual ens va parlar la Belén fa uns programes. Així que comencem amb el bloc d'actualitat. El bloc d'actualitat. Connexió, el fil que et connecta amb Catalunya. L'ex número 3 del PSOE, investigat pel cas Koldo, Santos Cerdán, va ingressar dilluns a la presó per suposats delictes d'integració en organització criminal, suborn i tràfic d'influències. A petició de la Fiscalia, el jutge del Tribunal Suprem va dictaminar presó provisional comunicada i sense fiança. Això va ser després que declarés davant del tribunal, en què va negar haver format part de cap trama corrupta, va exposar que els àudios que havien sortit a la llum estaven descontextualitzats i que era víctima d'una cacera de bruixes per les negociacions amb PNB i Bildu. El conseller d'Unió Europea i Acció Exterior, Jaume Duch, va participar dilluns de la conferència de l'ONU sobre el finançament per al desenvolupament a Sevilla. En el marc d'aquesta conferència, Duch va defensar la col·laboració dels governs regionals en la cooperació internacional. Tal com va apuntar, la considera essencial per poder assolir els objectius de desenvolupament sostenible i, a més, també va mantenir el compromís del govern de la Generalitat amb aquestes polítiques de cooperació. En el marc d'aquesta conferència, també Pedro Sánchez, cap de l'executiu del govern espanyol, va anunciar l'obertura de la Casa de les Nacions Unides a Madrid per poder acollir equips d'agències de l'ONU davant les retallades de Donald Trump. Aquest anunci de Sánchez ha coincidit amb un moment en què l'ONU està valorant nous espais per les seves agències a causa de les retallades en les contribucions a organismes multilaterals i l'ajuda al desenvolupament per part del president dels Estats Units. Els socis de l'Assemblea Nacional Catalana van votar a favor de la reforma dels estatuts. Aquesta reforma ha sortit aprovada amb el 72,7% del suport. Entre el 25 i el 30 de juny es va celebrar l'Assemblea General Ordinària de l'ANC, on els socis van poder decidir si es tirava endavant la reforma d'aquests estatuts. Després de la votació, el resultat ha estat positiu. Aquesta reforma modificaria, entre altres punts, la necessitat d'obtenir majories qualificades de 2/3 per a prendre certes decisions com l'elecció de càrrecs orgànics. Diumenge l'Assemblea presentarà els documents finals de les votacions a Barcelona. I acabem amb una notícia sobre la calor, perquè a la capital catalana s'han registrat les dades més càlides de la història al juny. Per primera vegada la ciutat no ha baixat dels 20 graus durant tot el mes i s'han registrat 32 nits tropicals seguides i les últimes 11 han estat tòrrides, fet que significa que no hem baixat dels 25 graus centígrads. Aquestes dades s'han obtingut a partir de l'Observatori del Raval. A l'Observatori Fabra, en canvi, les nits no han estat tan càlides, però els dies han estat els més càlids, superant els 35 graus 5 dies diferents. Déu meu. Sí, sí. Passem millor al descompressor, no? Som-hi, passem al descompressor. El descompressor. Connexió, el fil que et connecta amb Catalunya. Doncs avui al Descompressor justament parlem amb Josep Ramon Casas, tal com ha anunciat la Júlia abans, per tal que ens expliqui com va anar la Diada Castellera que es va celebrar aquest dissabte amb els Gatos de Madrid i els joves xiquets de Valls. Hola, Josep Ramon. Hola, bona tarda, com esteu? Bona tarda. A veure, explica'ns una mica el motiu d'aquesta Diada que es va celebrar dissabte passat. Bé, doncs era una cosa que ja teníem planificada des de fa molts anys. La curiositat és que l'any 2018, quan la nostra colla es va crear el 2017, em van convidar per Santa Úrsula, a la Festa Major de Valls,
per fer una ponència amb altres persones, i just el que era cap de colla llavors, només conèixer, em va dir: tu ets el de Madrid, no? Diu, doncs tenim que anar-hi. I això doncs, ha trigat 7 anys, però bé, al final ha pogut fer-se. És amb motiu d'una festa, un programa que té l'Ajuntament de Madrid, la Junta de Centre, que es diu Plazas Vives, que és donar vitalitat a les places que, evidentment, normalment estan buides d'activitats. I bé, els hi vam proposar fer aquesta activitat, aquesta trobada castellera, i en un moment en què la colla nostra està revitalitzant-se, els gatos estan pujant. De fet, vam aconseguir fer un 2 de 6 després de 6 anys, abans de pandèmia no s'havia tornat a fer. Uau. I bé, ja comencem a pujar i a anar cap amunt, cap al nostre objectiu abans de pandèmia, que era arribar als Castells de Set. No? Home, i tant. Però, esclar, la vitalitat que té el fet de que vingui una colla com les Joves de Valls, que ara mateix està en un moment impressionant de capacitat de pujar i de més, doncs aquí, mira, esteu veient la quantitat de gent que érem, Sí. doncs fa que a Madrid es pugui conèixer més a fons el que és aquesta activitat castellera, que desconeixen totalment, que els que ho veuen els hi agrada molt, però que, evidentment, no tenen la continuïtat que tenim els catalans, els que ens agrada, no? Clar. Aquesta activitat. I bé, va ser un èxit perquè van tenir el suport de totes les autoritats, és a dir, hi va haver la Núria Marín, la delegada de la Generalitat a Madrid, hi va haver el regidor de centre, que evidentment ens està recolzant molt, té moltes ganes de fer coses i a nosaltres sempre ens ajuda. I també hi va ser un representant de Renfe, perquè havien signat un conveni amb les Joves de Valls per fer els trasllats, i també no hi va poder ser el ministre de Cultura, que tenia previst el venir, l'Ernest Urtasun, però va enviar el seu cap de gabinet i també va estar allà present. I va ser un èxit, ja et dic. Venien amb la idea de fer un castell de nou. I el van fer? Amb els dubtes que té tot això, perquè, evidentment, ells deien que tenim una diada molt important per Sant Joan a Valls i depèn una mica del que passi. Clar. La diada de Sant Joan va ser espectacular per part d'ells i venien amb totes les ganes de fer-ho i ho van aconseguir. Van fer un 3 de 9. Primera vegada que a Madrid es fa un castell de nou. Clar. El rècord el teníem amb Minyons de Terrassa, que fa un any just, ara pel juliol farà un any, van aconseguir fer un 3 i un 4 de 8 a l'hora, que era també el màxim objectiu. Un dels dos ja s'havia fet, però 2 a l'hora no, i ara hem passat al següent punt, no? De poder fer un 3 de 9, que ara esteu posant les imatges, espectacular, vull dir. Això ja et cauen les llàgrimes de veure el que fan aquesta gent, i va ser tot, ja et dic, molt, molt, molt maco, amb un ambient preciós, molta calor, evidentment, perquè estàvem també pràcticament a 40 graus, però vam tenir la sort que just quan va començar l'actuació ja pràcticament teníem ombra. Ara ho veieu, que la part de dalt encara, els que estan al tronc a dalt i al pom de dalt, encara els hi va tocar una mica el sol en aquest moment, no? Però ja després hi va anar baixant. I no puc dir més que coses bones d'aquesta actuació. Clar que sí. Veu fer algun castell conjunt, les dues colles? No es va fer un castell conjunt. Aquesta vegada no. Aquesta vegada perquè hi ha moltes vegades que es fa, però ells venien molt concentrats a fer aquest castell de nou, i tot el que hagués estat preparar un castell conjunt els hi hauria tret una mica de concentració. Això sí, va haver molta col·laboració, evidentment, tant d'ells amb les nostres pinyes com nosaltres amb la seva, i bé, doncs va anar molt bé. Vam tenir un assaig previ el divendres i un sopar, i va quedar tot molt lluït, i ja et dic que va ser impressionant. Que maco que és també veure com dues colles es poden ajuntar i fer una diada com aquesta, que al final, jo crec que tant per vosaltres com per ells hauria ser molt emocionant, ells pel fet de ser a Madrid i vosaltres també per poder estar fent una diada, no?, amb una colla com més les Joves Xiquets de Valls. Sí, evidentment. És un tema que nosaltres
nosaltres sempre diem que nosaltres agraïm molt a la gent que són catalans que venen a la nostra colla perquè viuen a Madrid, per estudis, per feina, pel que sigui, però la majoria de la gent que són catalanes acaben marxant, acaben tornant a casa, no? Clar, Lògic. clar. I, en canvi, nosaltres estem buscant molt la gent de Madrid. La gent de Madrid, o d'on sigui, però que viuen a Madrid, ens ajuden molt perquè normalment són famílies a les que un o dos dels pares participen a la colla i la canalla també. Vull dir que a vegades d'una única família agafem 4 castellers. Vull dir que això és important per nosaltres, no? I sobretot això, que es conegui què és un castell, lo impressionant que és i sobretot els valors que té, no? Que vull dir, quan veuen nanos de 5-6 anys pujant amb un castell de 9 o amb un castell de 6, en el cas nostre, doncs veuen a gent de 70 anys o de 50 anys o de 60 anys o de 20 anys que estan ajudant a qualsevol de les posicions d'un castell. Aquests valors probablement no els té cap altra activitat. No, segurament no. Clar, heu actuat aquesta vegada amb els Joves Xiquets de Valls, havíeu actuat amb els Minyons de Terrassa. Amb quines colles així més destacades, diguéssim, heu pogut actuar i quines no i us agradaria? Bé, per la festa major, perquè la fem sempre al Cercle Català per Sant Jordi, i aquest any van venir Saballuts de Sabadell, també per nosaltres és molt important, també Àries Balsec, i bé, el tema és anar rodant. Ara també tenim una altra actuació per les festes de Vallecas, que són ara el 16 de juliol, per la Mare de Déu del Carme, doncs és la festa de Vallecas, i com que nosaltres estem assajant, tenim el local a Vallecas, doncs també hi volem col·laborar, i aquest any venen, també per actuar amb nosaltres, Falcons de Vilafranca i la colla de Cornellà, amb la qual també serà una altra diada maca, I tant. una altra diada amb un moment. Fem una cosa molt curiosa, que ja portem diversos anys fent-la, que és que participem al pregó de les festes de Vallecas fent un pilar davant de l'entrada de l'Ajuntament i fem la pujada de l'enxaneta al balcó. Uau! Això queda una mica més deslluït que si fos l'Ajuntament de Barcelona, que és molt més alt i tal, però també les coses s'han de mantenir i això és molt maco. I tant, i tant. Molt bé, doncs, Josep Ramon, que vagi molt bé aquesta diada del 16 de juliol. Aquí sí que també apretarà la calor, sembla, perquè si segueix tal com va encara en farà més, però que vagi molt i molt bé. I les properes diades, quan les tindrem? Actuació només nosaltres per la diada, l'11 de setembre. La diada nosaltres aquest any ho fem coincidir amb la inauguració de la Fira de Pintors que fem cada any, i aquest any ho farem en el mateix lloc perquè pugui quedar més lluït les dues coses, no? I ho farem pràcticament a davant de Cibeles, a davant de l'Ajuntament de Madrid. O sigui que el punt més emblemàtic, estem buscant plaça Major aquesta última, ara Cibeles, vull dir que punts molt, molt macos. Després tenim al novembre, a finals d'octubre, primers de novembre, tenim la Diada de la Colla, i ja estem preparant la temporada que ve i sobretot la d'aquí 2 anys. La d'aquí 2 anys, que serà el 10è aniversari de la Colla Castellera i també serà el 75è aniversari del Cercle Català, que això ja ho comentarem en un moment més endavant, perquè s'està muntant i en volem fer una de ben grossa a Madrid. Doncs clar que sí. 3-4 caps de setmana de tota la cultura catalana al carrer, a Madrid, perquè la gent ho conegui i que li faci una mica menys de por juntar-se amb catalans, que a vegades aquí sembla que és una cosa dolenta, no? I tant. Que no ho vegin així. I tant, i tant. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta explicació de com va anar la diada amb la Colla Joves Xiquets de Valls. Molta sort pel 16 de juliol i per després de vacances, evidentment, també. Seguim en contacte. Molt bé. Gràcies, Cora. Que vagi molt bé, Josep Ramon. Adéu. Adéu, adéu.
Doncs ara sí, passem a l'entrevista amb Carles Vinyeta i després el reportatge sobre la missió Benaiges. L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. Aquí al Sant Jordi, que està fent la comunitat catalana de l'àrea de la Badia de San Francisco, ens hem trobat amb en Carles Vinyeta, que és un català d'Osona, de Vic, el primer que ens ha aclarit, que era de Vic, i que treballes a Google. A Google, exactament. I quan acabes d'arribar, me deies? Acabo d'arribar, jo porto 3 anys treballant a Google Dublín, que és EMEA Headquarters, però bueno, és una empresa americana, com sabeu, per tant tenia clar que en algun moment volia anar cap a San Francisco Bay Area, que és una mica on es prenen les decisions, on també pots créixer més a nivell professional i també per descobrir l'experiència d'aquí, que és diferent, no?, a Europa, etc. Per tant, molt content. Acabat d'arribar, però amb ganes de fer carrera aquí. I com entres a Google? Doncs jo vaig entrar a Google, jo venia del món de consultoria, o sigui, porto ja anys treballant fora d'Espanya, més en consultoria estratègica i de negoci. Després vaig fer un MBA, també just a IESE, primer any, segon any, també aquí als Estats Units, a Carolina del Nord, a Duke University, i jo tenia clar que volia entrar al món tech. Per tant, a Google pots entrar per diferents maneres, no? Depèn de l'equip i tal. Hi ha com technical roles i non-technical roles. O sigui, technical role és més si ets enginyer hardcore, programar, etc., informàtic. I després els non-technicals és més o temes de sales o temes més d'estratègia, etc. I jo entro per un tema més, per aplicar el que feia sobretot abans a consultoria, un tema més similar, però més enfocat en sales. Per tant, sí. És difícil per un català entrar a una d'aquesta... Ho dic per la cultura empresarial americana, no? Més que difícil, jo considero que t'has de moure bé, no? És important el network, que jo sempre el que dic és si pots conèixer gent que estigui a l'empresa per que et puguin fer algun referral, jo crec que és bàsic segurament que tu hagis d'entendre molt bé les posicions, o sigui, crec que és un error dir, per exemple, a una entrevista, vull entrar a Google, no, si tu vas anar allà a fer una posició, independentment de quina organització, però jo utilitzo molt el teu network que tinguis amb l'alma mater de la universitat, empatitzar amb els catalans, espanyols, etc., i buscar una mica un rol que tu tinguis un fit clar. I a partir d'allà, després, jo sempre dic, quan entres a Google, després el networking comença un altre cop, perquè és una empresa tan gran que quan has estat allà el que no pots fer és adormir-te, s'ha de seguir treballant per ja buscar el next step. I en aquests casos que estàs a Dublín i vens a San Francisco, com és el mecanisme? S'obren posicions i tu dius jo vull anar-hi o ells te diuen hauries d'anar-hi? No, bona pregunta. És un procés molt competitiu. Jo vaig tornar a aplicar, o sigui, hi ha una job letter i que tu pots aplicar internament i he hagut de fer entrevistes. Tornes a fer entrevistes? Torno a fer entrevistes, el que passa que són posts de jobs que només podem aplicar gent interna de Google, potser, perquè potser per tema de budget o de headcount és només per internament, però jo he hagut de tornar a fer entrevistes, m'ho vaig haver de tornar a preparar, òbviament vas més tranquil, perquè si no surt, jo segueixo la posició que ja estava, però si surt, molt content, perquè després Google és una empresa gran i forta i t'esponsoritza la visa, per tant vas ben cuidat i més tranquil, saps? Sí, no, i content. I on acabes d'arribar, no? Però on te veus d'aquí 5 anys, Carles? Jo veig, primer de tot, acabo d'arribar molt content, com has viscut avui, hi ha una bona comunitat de catalans, també molta gent jove, europeus, de tot el món també que venen aquí per fer carrera, ambiciosa, crec que Silicon Valley en general hi ha molta oportunitat, hi ha més emprenedor, d'AI, ara que en parlem tot el dia, és molt interessant i veig que també es posa molt interès a que tu pensis, que tu innovis, que potser altres països potser no et frenen una mica o posen més impediments. Jo em veig de moment aquí, òbviament per la visa estàs una mica lligat també a l'empresa, òbviament a Google jo estic content, però vull dir que al final Google és el que m'esponsoritza la visa, per tant dius no em veig fora de Google i a més que crec que a Google hi ha un bon creixement i em veig de moment fent carrera, crec que òbviament és una empresa, Google té 26 anys, que se la considera ja és jove,
però ja és grandeta dins del món de les tech i em veig fent carrera i crec que Google ara mateix amb el tema d'AI està bastant de moda. Quan vaig venir aquí, potser heu vist vosaltres, Waymo, no? Els cotxes és de Google, Waymo és de Google, és d'Alphabet, no? Que és la matriu de Google. És impressionant, està ple de cotxes sense conductor fent voltes. Això jo crec que en un futur serà així. Vull dir, jo crec que pel que he pogut veure és ningú conduirà, no? Conduiràs en circuits tancats, però tots els cotxes seran automàtics, no? Com un robot. Per tant, jo em veig fent carrera, hi ha moltes possibilitats internament i després el futur veurà, no? Pas a pas. Encara em considero jove, per tant... Creus que en aquest món que estàs descrivint Catalunya té algun paper a jugar? Sí, jo crec que sí, però sobretot, i t'ho dic perquè jo he viscut a Vic, m'he crescut a Vic, que hi ha, diguem, bastant ecosistema emprenedor, empresari català, biguetà, però sobretot crec que Catalunya pot entrar aquí si el govern hi posa ajudes i sobretot si el govern fa, no?, o li interessa que hi hagi emprenedor. L'altre dia llegia que Espanya crec que té més funcionaris o càrrecs públics que autònoms. Això crec que com a societat no és un bon índex, no? Per tant, a mi ara mateix em dius, ei, t'interessa tornar a treballar a Espanya, doncs no m'atrau, no? Hi ha altres països d'Europa que crec que són més interessants i ara mateix que crec que Catalunya, que òbviament forma part d'Espanya i és potent, però crec que encara ens queda recorregut. Hi ha molta feina a fer, no? Sí, no et diré que és impossible, però crec que encara hi ha feina a fer i sobretot per gent jove, ambiciosa i que tens ganes de treballar i fer coses, crec que és un país aquí per estar. Però a Catalunya, òbviament, s'estan fent coses maques, però jo crec que el govern i l'empresa hauria d'anar més de la mà. I també parlo de la universitat, per exemple, que això ho he vist molt. Jo vaig estudiar un any aquí i no té res a veure l'ecosistema d'una universitat aquí allà. I allà són molt bons, i la gent surt molt preparada i tal, però el màrqueting, després buscar feina i tal, crec que costa. Sí, no està ben trebat el món empresa. Està una mica més separat, i en canvi aquí està molt unit. Doncs, Carles, te desitgem molta sort aquí. Moltes gràcies, no? Ens seguirem. Ens seguirem i segurament ens retrobarem ben aviat. I gràcies a vosaltres per l'entrevista i un plaer. Molt bé, fantàstic. El reportatge. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. Dissabte 7 de juny, Enrique Martínez, membre de la Junta Directiva del Cercle Català de Madrid i responsable de la secció de senderisme, començava un repte, fer una travessa caminant des de Bañuelos de Bureba fins a Mont-roig del Camp, representant el camí que volia fer el mestre republicà Antonio Benaiges amb els seus alumnes per tal d'ensenyar-los el mar. Benaiges no ho va poder aconseguir perquè el van assassinar abans que pogués fer-ho, amb motiu de la Guerra Civil del 1936. L'objectiu d'Enrique Martínez era arribar a Mont-roig del Camp en tan sols 20 dies. I ho va aconseguir amb diferents obstacles, però el 26 de juny va arribar a la platja Promesa després d'etapes de molts quilòmetres i moltes aventures. Així que ara descobrirem com ha anat tota aquesta ruta. Hola amigos y amigas de la segunda misión Antoni Benaiges. Ya estoy preparado para meterme en la cama y descansar y recuperarme del cansancio de la marcha de hoy. La primera etapa está concluida y la hemos cumplido. Buenos días, misión Antoni Benaiges. Estoy saliendo en este instante del albergue de Nájera, donde he pernoctado. Buenas tardes, amigas y amigos benaigistas. Acabo de llegar a la barranca. Para los que no conocéis este lugar, en este lugar 400 personas fueron sepultadas y tras muchos años de reclamaciones, de reivindicaciones y de luchas, los hijos y los nietos de las personas sepultadas aquí consiguieron que este lugar se convirtiera en un memorial, se dignificara. Hola amigos y amigas benaigistas y del Círculo Catalán. Siento comunicaros que he sufrido un percance que me ha obligado a parar
me surgió un dolor que no me molestaba mucho para caminar, pero no me dejaba dormir por las noches. Conseguí llegar a la barranca y acabar la cuarta etapa, y desde allí me fui a Logroño a buscar asistencia sanitaria, y he decidido, en lugar de renunciar, reanudar la marcha, aunque he perdido 4 jornadas, es decir, unos 100 kilómetros. Buenos días, beneficistas. Hoy es sábado 14 de junio. Comienzo la 8ª etapa desde Alfaro hasta Tudela. Serán como 25 kilómetros, equipado con este artilugio que me he fabricado, no sé si lo veis bien, para no llevar el peso a la espalda. Acabo de llegar a Tudela. El invento de momento ha funcionado y ha traído todo mi equipaje hasta aquí. Buenas tardes, beneficistas. Acabo de llegar a Mayén. No ha sido fácil la etapa desde Ribaforada hasta Cortés, casi 20 kilómetros. No hay árboles, la solanera es aplastante. Ya estoy en Zaragoza, como podéis ver. Han sido como 30 kilómetros otra vez. Hoy es jueves 19 de junio. Hace ya un buen rato que salí de Villafranca de Ebro, hoy con destino a Quinto. Tengo, según la ruta que tengo trazada en el mapa, unos 27-28 kilómetros. Y no quiero arriesgarme a que me ocurra lo que me pasó ayer, que llegué a un punto donde yo tenía marcado el paso del Ebro y resultó que era imposible. Amigos beneficistas, estoy en Quinto. El calor ha sido horrible, pero he conseguido sobrevivir. Ya estoy aquí. Salgo de Escatrón en este instante. Comienzo la etapa número 15. Ahora no voy tirando de mi carrito de la compra. Estos compañeros de la asociación Lorros de Escatrón me ayudaron ayer, y esta mañana uno de ellos, José Mari, se ha coordinado con Mercedes de Caspe para llevar mi mochila hasta allá. Ya estoy en Caspe. Ha venido a recibirme Mercedes de la institución Fernando el Católico de Caspe, que está aquí conmigo. Han sido 32 kilómetros, la solana era tremenda y la marcha ha sido un poco dura. Estoy en Favara, ha sido 24 kilómetros, ha sido más corta y ya he llegado a esta hora. Hace un rato que llegué a la pensión donde estoy alojado, he podido darme una ducha. Buenos días, beneficistas. Hoy es lunes 23 de junio. Comienzo la etapa número 17. Hace un rato que he salido de Favara y voy con dirección a Gandesa. Tengo más de 30 kilómetros por delante y un día bastante soleado, por lo que dice en los partes del tiempo. Hoy me quedo en el alojamiento para trabajadores temporeros de Gandesa. Estoy ya en Móra la Nova. Han sido algo más de 23 kilómetros. Lo más duro ha sido cruzar la Sierra Santa Madrona y también he tenido que parar casi una hora a las horas de más calor. Buenos días, beneficistas. Salgo en este momento de Móra la Nova, un poco tarde. Tengo como
15, 16 kilómetros hasta Marsá. Será una marcha corta y me viene muy bien para no esforzarme demasiado. Acabo de llegar a Marsá. Al final han sido 19 kilómetros. Con esto completo la etapa número 19. Si todo sigue bien, mañana completaré la etapa número 20 en Mont-Roig del Camp. Comienzo la etapa número 20 y última del reto por la misión Antoni Benages. Estoy muy agradecido, quiero expresar mi agradecimiento a la ayuda de Elisenda, que me acogió en su casa y me ha preparado un buen desayuno, y a la tarea y la función y la amabilidad de Josep María, que además hoy se ha quedado encargado de hacer llegar mi mochila a Mont-Roig del Camp. Has arribat al mar per fi, eh? Tal com ha explicat a través del seu Instagram, aquest trajecte li va servir per fer molt treball amb ell mateix i també en equip. A més de fer difusió del projecte de l'escola Antonio Benages, que ha preparat la segona missió Benages per portar un grup d'infants en situació de vulnerabilitat a veure a la platja. Aquest viatge va començar el 29 de juny i arribarà a Barcelona dilluns vinent, 7 de juliol. Una aventura d'inclusió social finançada gràcies a un micromecenatge i el suport d'institucions locals. I fins aquí el Connexió d'avui dimecres. Us deixem amb Món Digital, de Carles Mateo. I ja ho sabeu, aquest programa s'emet tant a les 9, a les 4 com a les 9 del vespre cada dia. Si no, també podeu recuperar els nostres continguts a les plataformes de videopodcast, com el cas de YouTube o Spotify, sinó al nostre web www.rap.cat.